Una escenografia partida en dos. Per una banda, personatges en la penombra com a espectadors de cada escena. Per l'altra, personatges totalment immersos en el valor que els uns i els altres donen a la virginitat. Senyor? La companyia Esclar que sí Teatre va sortir en escena dissabte a la nit amb l'obra de William Shakespeare, Tot va bé si acaba bé. Una peça d'argument potent i on tots els seus personatges van ser capaços de transmetre els versos de l'autor al públic. Com hi podem posar barricades per defensar els seus atacs? Doncs, barrant-li la porta. Però ell ataca, i la nostra virginitat, encara que sigui valenta la defensa, també té les seves debilitats. Revelem-nos alguna defensa estratègica. No hi ha cap. Poesia, cada diàleg i jocs de paraules difícils de recordar van ser els que s'anaven intercanviant els personatges durant tota l'obra. Això sí, en moltes ocasions, debats sobre la importància de la virginitat omplien el guió adaptat a partir de la traducció de Salvador Oliva. La seva conversa era l'amor que professa el vostre fill. La fortuna, deia, no és cap deessa que posi tanta diferència entre els seus dos estaments. Esclar que sí Teatre va arriscar portant en escena aquesta obra i va demostrar que, enfundats en vestits d'època i cuidant el dramatisme de cada una de les seves paraules, fer obres de Shakespeare és possible. A més, van deixar palès que a Cardedeu peces d'aquest tipus també hi poden tenir cabuda. Adeu de bons interessos, Domingo. Desfeu-vos-en. Si no...